creus que milloren o poden millorar les relacions educatives o d'acompanyament a l'alumnat amb la incorporació d'una educadora o integradora social a l'escola o a l'institut? Amb nosaltres o també amb vosaltres, no? O sigui, amb la vostra entrada. La veritat és que és molt positiu perquè al ser també una figura nova, una figura de fora, amb una altra mirada, no? Al final, sempre responen com molt positivament, no? No són reacis a una persona nova, no? Superbé. I després són maneres de treballar diferents i sempre normalment ho accenten molt bé i després, a l'hora de treballar són molt participatius, estan com tranquils, relaxats i funciona molt bé els tallers. I a l'espai de migdia també. Molt bé, doncs moltes gràcies, Consol. Ara, Ruth, passarem cap aquí. Ruth, com recordes la proposta d'apropar a les famílies a l'aula? Primers records que tu et venen? Els primers records, com ja he dit, és amb la Núria, el primer quan va trepitjar l'escola, que va ser aquest projecte de l'Hort, i després, a partir d'aquí, va sorgir amb l'equip directiu, l'exequip directiu, que tenim aquí la directora jubilada, que ens ha vingut a visitar també, ens va proposar de fer aquests tallers amb famílies. Crec que era una oportunitat per obrir l'escola a les famílies i crec que era una oportunitat d'obrir l'escola a les famílies però d'una manera diferent, perquè a vegades entren com molt formalment i entren sempre, sembla que vinguin al despatx com Adam. No, era una manera d'entrar a la classe amb els seus fills, que és molt important, perquè, ostres, què està passant allà? Com tu deixes el nen, i què passa després d'aquella porta? Doncs era una manera d'apropar-los a l'escola, a la classe, amb la tutora i tots junts, fent comunitat, fèiem l'activitat que ens veníeu a proposar i a més, a sobre vosaltres també entrau. Jo crec que era una manera de fer xarxa molt interessant. L'escola, els alumnes, les famílies i vosaltres. I bé, jo crec que ha funcionat sempre molt bé. I abans crec que has mencionat els segles restauratius, oi? Em sembla, Andri, que fa poc que vau fer una dinàmica justament de segles restauratius. Ens podries explicar una miqueta a totes en què consisteix aquesta dinàmica? Doncs ens posem en rotllana i parlem sobre el bullying, el ciberbullying i l'acord sobre les xarxes socials. I la Núria ens va fer preguntes sobre aquestes coses i ens va dir com poder evitar això i si veiem que algú está sufriendo por eso, poder ayudarle. Y durante este rato que está Núria, ¿cómo te sientes tú? Me siento más tranquilo, siento que escucho más las clases. Em sembla, Jacir, que en el teu cas, abans d'arribar a l'institut, tu vas participar d'algun taller de transicions quan anaves a l'escola Feliu Bagués. Recordes com va ser aquesta preparació? Sí, un dia van venir les tis del Ric Borràs i clar, ens van parlar sobre les coses noves que passarien, les regles i fins i tot ens van posar una visita per poder anar a veure l'institut. I això et va ajudar quan vas entrar a l'institut? Sí, perquè em vaig adaptar molt ràpid i més fàcil. Vale, Tissam, què és el que recordes de l'espai migdia? Ens pot donar exemples de dinàmiques que fèiem quan anàvem? Sí, venien la Mar i la Núria, també a vegades venia el Joan, i ens feien jocs de taula, ens feien pulseres, i a vegades també baixàvem al pati i també quan terminava les sessions ens decien la nostra opinió i si volíem tornar a fer-la i què volíem fer. Us sentíeu inclosos, era un espai participatiu. Sí. Per què creus, Mejat, que és important treballar l'educació emocional? Per reconèixer emocions noves i reconèixer als altres. Per què tu creus, Anaïs, que és important treballar l'educació emocional a classe? Perquè així coneixem emocions noves. I al grup penses que li va bé parlar d'emocions, conèixer noves? A molta gent de la classe li va bé perquè no coneixia moltes emocions
i també es calmen perquè venen molt nerviosos del pati. I tu recordes alguna emoció que hagis treballat? La ràbia era per calmar-nos. I de quina manera la vam treballar a l'aula? La vam treballar amb un mural, posàvem les coses que no fem quan estem enrabiats. Què penses que aporta a les famílies poder gaudir d'espais de connexió amb l'escola que van més enllà de les dinàmiques habituals amb els professors i professores, més enllà de l'intercanvi d'informació sobre els fills i filles, els deures? Què és el que tu penses que s'aconsegueix? Pues nuestra labor es hacer que las familias y los niños pues participen en las fiestas de la escuela. Molt bé, i com a AFA d'aquí del Valtiri ens podries explicar una miqueta quins èxits, què heu aconseguit? Des que estàs aquí a l'AFA, quins èxits, quins logros has aconseguit? Pues hemos conseguido retomar fiestas que se habían perdido en la escuela, como en hacer la fiesta de la castañada, el túnel del terror. Hemos hecho que los niños de los más grandes participen disfrazándose. También hemos conseguido celebrar el Día de Sant Jordi haciendo con las mamás rosas de tela. Al final, sobretot, estar connectats, no perdre de vista també a l'infant, les seves famílies, per entendre i per treballar tot això. I reptes de continuar treballant junts per créixer. I on no arribem nosaltres, arriben els altres, i espais de reflexió, sobretot, també. Per acabar amb aquest bloc, recomanaríeu des de com a infants a les escoles, amics i amigues, des de també com a professionals de les escoles, altres mestres, altres famílies participar en aquests tallers, si tinguessin l'oportunitat de fer-ho a les escoles? I per què? Penseu que això podria millorar el seu benestar respecte a l'escola, respecte a les relacions socials, com ens relacionem entre nosaltres? Ho recomanaríeu? Mira, jo m'he pensant amb el que ens ha dit abans ella, es deia? Maria. Que crec que aquests tallers en família, per exemple, ens porten el temps, perquè realment venen les famílies allà i no venen a fer cap tràmit. Per tant, tenim el temps. Hi ha un diàleg, perquè és el moment que tampoc no hi ha cap diàleg de corre, que anem a esmorzar, corre, que anem a... Hi ha un diàleg perquè estem allà, això, o estem treballant la tardor o estem fent la disfressa, però a vegades passen aquestes coses, que quan no és un moment molt concret de fer res, en concret, és quan surten aquests diàlegs, és quan surt aquest temps, perquè ningú ens empenya. Llavors penso que és un moment com molt recomanable que entre els infants, igual li passa a la tutora, la tutora quan té la família i la té i no la té per una entrevista concreta del seu fill i la seva filla, sinó que la té perquè ha vingut a passar la tarda a dintre de l'aula i això també et dona un temps i et dona una oportunitat per establir un diàleg que no és el diàleg formal que ni s'espera la família ni s'espera la tutora, sinó que és un diàleg que surt des d'aquest temps que tant ens costa trobar. Per tant, jo crec que és molt recomanable que ens trobem tots entre l'aula a passar una bona tarda. Entender mejor a las personas y entender emociones que tú no sabías que tienes dentro de ti. Gracias, Mejak. Sí, porque estos talleres pueden ayudar a la gente que se siente sola o que es muy tímida y no se atreve a acercarse a la gente. Puede experimentar con las emociones. Sí, porque así la gente se calma, no está tan nerviosa y se tranquiliza. Gràcies. Recomanaríeu que a l'institut entri algú a l'aula a fer codocència amb vosaltres? Pues jo crec que sí, ja que podries donar compte de moltes coses, com per exemple, si tu estàs sofrint del bullying, pues poder parlar amb algú perquè et pugui ajudar, i si ets tu el que fa el bullying, doncs et pot donar l'oportunitat de donar-te compte de que això no és bo ni per a tu ni per al que li estàs fent el bullying, i també
que si ho fas per alguna cosa personal, parlar-lo amb algú i no fer mal a altre. Gràcies. Doncs sí, ho recomano molt perquè és una molt bona oportunitat perquè inclús pot canviar tota la personalitat d'una persona. Per exemple, la timidesa que molta gent té, per exemple, aquests tallers ajuden molt perquè s'atrevi a fer les activitats, participar i moltes coses. Gràcies per compartir amb nosaltres les vostres experiències i penso que s'ha merescut un fort aplaudiment, sisplau.